El president de la Cambra de Comerç de Manresa, Pere Casals, ha valorat positivament l'aprovació del decret llei que permetrà fer desbloquejar la reelecció al capdavant de les cambres catalanes, paralitzada des de 2014. Segons Casals, era necessari que el govern fes aquest pas, ja que, si no, era impossible posar en marxa un procés electoral que ja va molt endarrerit. De fet, ha apuntat que aquesta legislatura havia de ser de 4 anys i probablement acabi sent de 8. Quan haguem fet les votacions i, per tant, es pugui constituir un nou ple, pràcticament haurà passat 8 anys des que es va fer l'anterior, i el període era de 4, per tant no ho haurem duplicat. Això és bo o no és bo? Jo penso que no. Aquestes coses, es vulgui o no es vulgui renovar, és bo que es passi per un procés electoral, perquè també s'ha de renovar, i si no hi ha renovació, com a mínim s'ha de reafirmar que es vota per unes persones o unes altres. I el tema de la Cambra Catalana, la Cambra General, que... D'altra banda, Casals ha celebrat que el govern hagi reconsiderat la primera proposta que va fer sobre la creació de la Cambra General de Catalunya i creu que el projecte que finalment es presentarà anirà més alineat amb les cambres territorials. El president de la Cambra de Comerç a Manresa ha explicat que les cambres catalanes mai s'han oposat a la creació d'aquest ens, sinó al seu model de governança. Sí que hi havia un problema de governança. O sigui, era una entitat que res a veure tenia amb les cambres. No sorgia de les pròpies cambres, sinó que naixia per un altre camí. Llavors això podria donar llocs a disfuncions de prioritats, d'estratègies pràcticament oposades. És difícil que siguin oposades, però com a mínim no alineades. El govern, després de molt parlar, doncs ho vam reconduir i sembla que això serà una cosa molt més raonable. Tot i que han admès que encara no han vist el text final, segons Casals, després d'un llarg debat entre cambres i administració, s'ha arribat a una proposta que facilitarà que tot vagi més alineat.